i benvinguts a un nou vídeo de Granàpia Informàtica, tutorials en català d'informàtica d'estar per casa. Seguint amb la tònica de catalanització de les diferents distribucions i sistemes operatius, avui catalanitzarem GNU Linux, la distribució Debian, i les seves, i això servirà també per les seves derivades. Com sabeu, Debian és una distribució mare de moltes distribucions, entre elles la més coneguda Ubuntu, i és una roca, és un sistema, és una distribució molt sòlida i de les més antigues que existeixen avui. Ara us ensenyo, veieu, com veieu, no està en català, està en italià, i aquí us ensenyo les informacions del meu sistema, Debian, sistema operativo, Debian GNU Linux 13 Trixie, tipo di sistema operativo 64 bit, distributore Debian. Vaja, podria aquí passant llegint en italià, i a mi ara m'agradaria tenir tot això en català. I per això farem servir la terminal. Us explico per què. Perquè jo vull que tot, no només l'aspecte, la superfície, per dir-ho així, estigui en català, sinó que vull que tot estigui en català, inclús les notes que puguin aparèixer a la terminal. Hi ha algunes distribucions, o millor dit, escriptoris, que aquest canvi el podem fer de manera gràfica, però avui ho farem amb la terminal. Ja veureu, mira, i a més el tenim aquí, emulatore di terminale, oi que queda maco? Doncs l'obrim. Primer de tot el que farem és actualitzar, a veure, això és per actualitzar repositoris, i això que escric és per paquets i aplicatius. I ara posem contrasenya. I veieu, com us dic aquí, tot està, aquesta part aquí està en italià, i és això que jo vull, que m'ho tradueixi tot. Hi ha diverses coses per actualitzar, com veieu, però vaja, el terminal acostuma a anar més ràpid que la part gràfica. Bé, doncs ara el que farem més gran aquest, així, perdoneu, farem així, farem Ctrl L per posar-ho, així es veurà més bé. Ja hem actualitzat i ara fem sudo apt install locales. Això vol dir que hem d'instal·lar tots els idiomes, si no els tenim. Però aquí, veieu, ja tot això, tot està ja, a veure, exactament, tot està instal·lat. Molt bé. Aquí ens demanen que fem sudo apt autoremove, perquè hi ha paquets que no serveixen de res. Bé, un cop acabat, sortim d'aquí, Ctrl L, i anem aquí, sudo dpkg -6 reconfigure. Això sí, els noms dels comandos són tots en anglès, locales. A veure, ara aquí veieu que surten totes les llengües. Ara buscarem la nostra, que és el català. I ja hi som, veieu? A veure, us ho dic, perquè ho veieu. Aquesta és el català d'Andorra, perquè heu de saber que hem d'instal·lar
no és exactament la variant, sinó és l'àrea, és a dir, en aquest sentit, en aquest cas l'estat, no? Per exemple, aquí tens Andorra, aquí tens Espanya, aquí tens la variant valenciana, l'única variant, després català a França i català a Itàlia, per als que viuen a l'Alguer. Marco, faig OK, i veieu aquí em surt el català, i és aquesta. Marco, veieu, faig OK, i ara és quan ens està, ja ens ha traduït. Ara anem a veure, què fem? Primer de tot el que farem és reiniciar l'ordinador. Sudo reboot. I veieu aquí ja em surt el català, inicia la sessió. I veieu, ja tenim tot traduït en català. No cal que fem res. Veieu, fins i tot, si vinc aquí, tot surt en català, tens el sistema, veieu, dispositiu, nom del sistema operatiu, tipus, distribuïdor, crèdits, i fins i tot, si faig servir el terminal, Ctrl+Alt+T, veieu, tot surt a dalt en català. I fins i tot ara veureu, si li dic que faci sudo apt update, això s'ha d'escriure, i tornem a fer el mateix que abans, el sudo apt dist -upgrade -i, que vol dir que així no hem de... Després aquí la contrasenya, veieu, està en català. I veieu, tot surt en català, que és el que jo volia. Veieu, s'està actualitzant, s'està instal·lant, tot està en català. I podem sortir d'aquí. I només era això. Moltes gràcies, espero que us hagi interessat i seguirem més endavant amb un altre vídeo. Vinga, adeu!